Incrèduls, varen assistir a la contemplació del naixement de les flors, a poder escoltar el piular dels ocells, a sentir-se envaïts per uns sentiments nous. Aquells éssers, dins del seu primitivisme, van començar a entendre la bellesa, a viure la natura més enllà dels actes bàsics i a voler-ne ser partíceps. Un dels primers fets va consistir en la imitació i interpretació dels sons. Així va començar una de les coses més belles que han arribat fins a nosaltres, la música. Evidentment, d'una forma primitiva, però en compensació, també era primitiva la seva forma d'entendre-la.